Les noves connexions de la C-17 amb els sectors industrials de Granollers i Lliçà de Vall ja estan obertes. Des d'aquest dimarts, els vehicles ja circulen per la nova connexió ubicada a l'altura del sector de Can Montcau, a Lliçà d'Amunt. En aquest punt s'ha construït una rotonda i un nou pas per sota la carretera, la qual cosa suposa una reordenació dels accessos en aquest entorn. Ara tots els vehicles que vulguin accedir al polígon Font del Ràdium ho han de fer a través d'aquesta nova rotonda i el nou vial bidireccional que uneix la rotonda amb el polígon, amb la qual cosa es millora la seguretat i la fluïdesa de la C-17 gràcies a la supressió de les connexions directes de la carretera amb els vials del polígon granollerí que hi havia al costat dret de la carretera. Les obres, que van començar l'estiu del 2022, han comptat amb una inversió de més de 9 milions d'euros per part de Territori.